5.000 aspirants esperen amb moltes ganes que arribi demà per demostrar, després de 2 anys d'estudiar, tot allò que han après. La Covid-19 va suspendre les proves de l'any passat i enguany hi haurà un fort protocol sanitari. Per exemple, la universitat, com tu has dit, és el millor, allà on hi hauria 6 tribunals en els Melchor de Jovellanos, han posat un plànol indicant cada un dels 6 tribunals on ha d'esperar. Aprofiten totes, ben igual que en els instituts, totes les entrades que tingui l'edifici i estan distribuïts. Llavors, des d'allà se farà la crida. No se pot accedir, només abans de cridar només poden accedir a dins dels edificis els membres de tribunal. S'han duplicat els llocs d'examen. Enguany n'hi haurà 30. S'han creat 129 tribunals examinadors que tindran una ràtio mitjana de 40 aspirants cadascun. La Conselleria d'Educació considera les oposicions com la millor manera de baixar la taxa d'interins de les Illes, que és una de les més elevades a tot l'Estat. Enguany n'hi ha un 28% aproximadament, i nosaltres, el nostre objectiu és arribar al curs 23-24 amb una tassa d'interins de més o manco d'un 15%. Però, evidentment, com deia abans, aquesta és l'oposició que havíem de fer l'any passat, s'ha retardat, en la cosa, en la nostra política de baixar la tassa d'interins també s'ha retrasat d'una forma correlativa. Educació preveu que entre el 2022 i el 2024 es puguin oferir 2.500 places més.